Quan el barri es va saber la nova de la malaltia d'en Pitus i que per posar-se bo havia d'anar a Suècia, tota la gent va estar d'acord que s'havia de fer alguna cosa per recollir cèntims per al viatge. Però què fer? La gent del barri eren gairebé tots treballadors que guanyaven el just per anar tirant i el viatge era tan car. Malgrat tot, la gent del barri estava decidida a fer els possibles per pagar el viatge al pobre Pitus i de seguida s'empescaren coses per recollir cèntims. Es van fer rifes de coses donades pels botiguers. Tothom duia números al treball per vendre als companys i es vengueren com l'aigua, car la gent, en saber per a què era la rifa, es posava de seguida la mà a la butxaca o al moneder. Es va fer també una comissió per a organitzar un festival al local de la parròquia. En aquest festival actuaren molts artistes coneguts sense cobrar res. I encara que començà un xic tard, el festival va ser un gran èxit. Així, de mica en mica, la guardiola per al viatge d'en Pitus s'anava omplint. Una tarda de dissabte, en Tanet reuní la seva colla al solar on acostumaven a jugar. «Escolteu», començà en Tanet quan foren tots reunits, «hem de fer alguna cosa per en Pitus. Ja sé que tots hem fet el que hem pogut, venent números de les rifes i entrades per al festival, però en Pitus és de la nostra colla i tenim el deure de fer més encara». Els altres feren que sí amb el cap. Estaven tots d'acord que calia fer alguna cosa més per en Pitus. Però què podien fer? «Has tingut alguna pensada?», preguntà el Fleming. En Tanet se'l mira un moment. De seguida respongué: «Sí». «Digues, digues», li demanaren tots. «Veureu», començà en Tanet. Tots pararen l'orella. «Us recordeu d'aquell diumenge que vam anar tots al parc a veure el zoo?» «Sí, sí», respongueren els altres. «Oh, i com ens vam divertir», digué en Manelitus. «A mi el que em va agradar més van ser les mones», comentà en Juli. «I a mi les foques», digué al seu torn en Cigró. «Calleu», ordenà el capdavanter, i prosseguí. «Us recordeu de la gentada que hi havia?» «Oh, sí», digué el Fleming, «els cèntims que deuen fer cada diumenge al zoo». «Tu ho has dit», tallà ràpid en Tanet. «Què vols dir?», preguntà el Fleming. En Tanet es mirà un a un els de la seva colla. Aquests estaven tots intrigats per veure amb quina sortiria en Tanet. Finalment, el capdavanter parlà. «I si en féssim un, nosaltres, de zoo?» El zoo d'en Pitus, Sebastià Sorribes. El que va despertar els pares aquell matí va ser l'Òscar que cridava l'oncle Oyvind, doncs. «Es farà estrany celebrar Nadal sense ell», va dir la mare mentre esmorzàvem a taula. Tot seguit, va fer girar uns quants cops la tassa de cafè entre les mans. Se la veia trista, i llavors em vaig adonar que jo també n'estava. De tant en tant me n'oblido que l'oncle Oyvind és mort, però quan em torna a venir al cap és com si em travessés una cascada de tristor, una tristor que se m'escampa fins i tot per les mans i els peus. La mare es va mirar al pare. «Escolta, en Peter, què et semblaria si convidéssim en Bule a casa la nit de Nadal?», li va preguntar. Jo tenia la boca plena, però vaig deixar de mastegar de cop. Al pare li agrada que celebrem els dinars. Al pare li agrada que celebrem els dies assenyalats només nosaltres 4, i encara més quan es tracta de festes com ara la nit de Nadal. «En Bule?», va preguntar el pare. «No ho sé. No trobes que potser s'estimarà més passar el vespre amb la seva família?» «Sí, potser sí», va dir la mare. Llavors el pare es va escurar el coll. «Però el podem convidar qualsevol altre dia entre Nadal i Cap d'Any, oi?» La mare va fer que sí amb el cap, com si estigués d'acord amb el que acabava de suggerir el pare. Però jo intuïa que no les tenia totes i esperava que digués alguna cosa, igual que el pare. Tots dos ens la miràvem expectants. «És tan maco en Bule», va començar a dir la mare, «amb aquella barba llarga i grisa,
La mare és genial, vaig pensar llavors. És que sempre sabia què havia de dir per arribar-nos a l'ànima. El pare es va mirar l'Òscar, el meu germanet acabava d'enfonsar una figureta de l'Spiderman al bloc de foie gras i jugava a fer veure que el superheroi lluitava per sortir de les arenes movedisses. I mentrestant, el pare rumiava. I quan va haver rumiat prou, va dir que potser no era cap disbarat convidar en Bule a passar la nit de Nadal amb nosaltres. Si més no, li podíem preguntar si li venia de gust i si tenia cap altre pla. No conec ningú que gaudeixi més del Nadal que el pare. És un autèntic animal nadalenc i, sobretot, cada any s'escarrassa de debò quan es disfressa de Pare Noel. Ho fa per nosaltres, per a l'Òscar i per a mi. L'any passat, l'Òscar encara es pensava que qui ens venia a veure a casa era un Pare Noel de debò. L'any passat, l'Òscar encara es pensava que qui ens venia a veure a casa era un Pare Noel de debò, diguem. I com que els Pares Noel espanten, estava d'allò més espantat. Quan el Pare Noel va haver marxat i ens va ficar al llit, l'Òscar no podia dormir. Estava tan espantat que no parava de plorar. I aleshores, jo vaig agafar el bou per les banyes i li vaig explicar que en realitat qui ens venia a veure cada any no era pas un Pare Noel de debò, sinó una altra mena de pare, el nostre pare, disfressat. No pot ser, va dir de seguida l'Òscar. Però si quan arriba el pare sempre se'l lava, abu. Això és el que diuen ell i la mare, li vaig explicar. I en lloc d'anar al lavabo, el pare es disfressa de Pare Noel. De debò? Va preguntar l'Òscar atabalat. De debò, però no diguis als pares que t'ho he explicat. Em vaig afanyar a dir-li. L'Òscar em va prometre que no diria res i, de moment, encara que sembli mentida, ha aconseguit mantenir la promesa. Però aquells dies, el pare havia començat a donar voltes a una nova idea. Aquell any no es tancaria pas al lavabo la nit de Nadal, no. Aquell any, l'oncle Bule li faria la feina. L'Òscar i jo, Maria Parr.